xemeneia més estreta. No sé si heu reconegut aquesta fàbrica. És la fàbrica Thypel, una de les obres d'avantguarda més interessants a Catalunya. De què vull parlar avui? Vull parlar del meu nou proper curs que comencem el dia 1 de juny. De Matís a Kandinsky, art, filosofia i música. 6 sessions, dilluns i dimecres, de 5 a 6:30. Més informació aquí dalt. M'envieu un mail i jo us envio tota la informació. 25 euros, com sempre, per 6 classes. Fins aviat.